A Ràdio Televisió Cardedeu busquem col·laboradors que vulguin aprendre moltíssimes coses sobre el món audiovisual i al Batalletes ens sumem a aquesta crida aportant la prova que venir aquí a fer televisió és garantia d'un bon aprenentatge. Us ensenyarem algunes mostres de les primeres fornades de professionals que van començar aquí i aviat van tenir una feina. Fixeu-vos que ja us parlem del 1985. Us hem preparat les imatges amb dues tongades. Avui us parlarem de Jaume Subirana, que us sonarà perquè és un dels membres dels Dinosaures del Rock, i dels treballadors de TV3, Josep Carles Martínez i Josep Maria Camps. Us oferim un reportatge dedicat a les persones que han estat o estan vinculades d'alguna manera a Televisió Cardedeu i que gràcies a aquesta experiència han pogut professionalitzar-se dins del camp de la televisió i el vídeo. Jaume Subirana, a l'edat de 17 anys comença el seu interès pel món de la imatge, concretament per la fotografia. Entrà a formar part de Televisió Cardedeu des dels seus inicis a l'any 1980. En el 1982 forma, junt amb altres, una societat dedicada al món del vídeo i la imatge, anomenada RCR, amb el càrrec de realitzador. Bona nit, estàs gravant? Hola, bona nit. Jo vaig començar a Televisió Cardedeu des dels seus principis, des del primer de tot, dels sopars aquells, i cap a l'any 8 vaig començar a col·laborar amb gent de Diespot, el Barça, i fins que vaig decidir a juntar companys que ja coneixia d'aquí, de més del Vallès, d'aquí al costat, i tal, i ens vam decidir ajuntar-nos per fer produccions a nivell de productora independent. No? I des d'aleshores fins ara, el qual em va impedir continuar la meva col·laboració amb Cardedeu des de l'any 82-83. No? Llavors estic completament instal·lat aquí a Barcelona, treballant força i no sé, dedicant-me pues, a tot tipus de treballs. Faig de realització i operador, que m'agrada molt portar la càmera. I bé, els treballs que fem aquí són principalment publicitat i vídeos culturals per les institucions com la Caixa, la Generalitat, tot això. Hi ha alguna cosa de producció pròpia que intentem cada cop pues, fer-la més, no? Pues, treballs i idees pròpies que se'ns ocorren fer i mirar de produir-les i de tirar-les endavant. Josep Maria Camps. Pel món de la imatge comença quan tingué 10 anys en el camp del cinema, col·laborador de Televisió Cardedeu des dels seus inicis. Entra a treballar professionalment al medi televisiu el maig de 1984 a TV3, en el Departament de Continuïtat, com a ajudant de difusió. Estem a la cabina de continuïtat de TV3 i aquests nois que podeu veure aquí són els tècnics d'emissió. Ells s'encarreguen d'encadenar tots els programes que surten després a emissió. La nostra feina aquí és purament controlar que tot, tot surti tal com ho hem previst i que, a més, si hi ha algun problema de continuïtat, si falla alguna cinta, si falla algun programa en directe o així, nosaltres hem de decidir, hem de buscar alguna solució perquè o l'emissió de TV3 no perdi continuïtat i buscar alguna emissió d'emergència o alguna cosa que pugui tractar de que tot surti el millor possible. Josep Carles Martínez. El seu interès per l'imatge comença ja de petit, fent fotografia. Posteriorment, estudiar electrònica i telecomunicacions. Radioaficionat des de l'any 1977 i membre de Televisió Cardedeu des dels seus inicis. En el mes de febrer del 1983 és cridat per a treballar a l'empresa RCR. Posteriorment, el novembre d'aquell mateix any, entra a formar plantilla de TV3 com a tècnic d'unitat mòbil. El mes de setembre de l'any passat assoleix el càrrec d'encarregat d'una unitat mòbil. Bé, jo estic a dintre TV3 en el departament d'unitats mòbils. La meva tasca és ser encarregat de l'unitat mòbil 302. Com podeu veure, en aquest moment estem aquí al costat de la unitat mòbil 201. És la unitat mòbil de més possibilitats amb què disposa ara actualment TV3. És una unitat mòbil amb 5 càmeres
La meva és la 302, és una unitat mòbil d'una categoria inferior que té 4 càmeres. Després també tenim la unitat mòbil 401 que disposa de 2 càmeres. Si us sembla, entrem a dintre i més o menys veurem com és per dintre. En primer lloc, tenim aquí tots aquests equips que són els controls de càmera. Des d'aquí podem ajustar tant els colors com les lluminositats, tot de les càmeres. Per aquestes palanques podem moure el diafragma, així podem controlar la lluminositat i també podem controlar tots els colors. O sigui, des d'aquí podem controlar absolutament tot de les càmeres, excepte, evidentment, doncs, el foco i el zoom, que això ja és tasca del propi càmera. Nosaltres, per monitoritzar les càmeres, tenim aquests monitors on aquí veure cada una de les càmeres i, per altra banda, amb aquest monitor d'aquí dalt, que és un monitor amb color, podem seleccionar doncs, cada una de les càmeres que puguem veure apretant cada un d'aquests commutadors, d'aquests pulsadors. A la part de darrere d'aquesta secció tenim tota la part de magnetoscops, on des d'aquí doncs, es poden reproduir cintes per donar capçaleres de programes o també es poden fer gravacions en cas que es tingui que fer qualsevol gravació en els exteriors. Aquesta unitat mòbil disposa de 2 magnetoscops d'una polzada, que són gravadors i reproductors, i disposa també d'un de petit, que és aquest d'aquí, que aquest simplement és gravador. És per donar un suport tècnic doncs, d'alguna càmera per fer un posterior muntatge. També moltes vegades ha de fer retransmissions esportives. Amb una retransmissió esportiva, una tasca molt important dintre d'aquestes retransmissions són els replays de les jugades. Aquí tenim aquests aparells que són els que, per així dir, són els que permeten fer les repeticions d'aquestes jugades. Aquesta, com podeu veure, és la taula de barreges de vídeo, on aquí ens podem seleccionar cada una de les càmeres que vulguem que surti a l'aire, i per totes aquestes palanques d'aquí doncs, podem fer que el pas d'una a l'altra doncs, sigui o per una cortinilla, per un efecte, o simplement sigui per mescles, a part de moltes altres possibilitats que pot tindre. Aquí també tenim un altre aparell, que és el generador de caràcters, o simplement la tituladora, que és aquest d'aquí, que és per escriure, però no és ben bé una màquina d'escriure per escriure sobre paper, sinó que permet escriure sobre una pantalla de vídeo. Això, grosso modo, és més o menys el que és una unitat així vista una mica per sobre i d'una forma molt ràpida, ja que és un equip bastant complicat, ja que s'ha de comptar que aquí la unitat mòbil està plenament disposada a fer qualsevol tipus de feina i ha de suplir perfectament amb un estudi central on hi ha també molts més equips. Aquí hi ha lo just, lo imprescindible per poder fer qualsevol tipus de programa, sigui en directe o sigui una gravació. A Televisió de Cardedeu, a banda d'aprendre, també ens ho hem passat molt bé. Ho voleu comprovar? Hola, bona nit. D'entre tots els dies d'aquesta setmana que hi vam deixar enrere, n'ha destacat un, dijous 23 d'abril, patró de Catalunya. El vídeo que feia referència a la visita de Ses Majestats Reials no ho ha passat en condicions que vosaltres mereixeu i ara us el repetim. L'Escola de Música Lluís Cullell, de Cardedeu, enguany celebra el seu 10è aniversari i és per això que he previst oferir una sèrie de concerts durant tot aquest curs. A veure, més paperets. Ah, sí. Bé, doncs com comença la temporada amb tots els sentits, hem de dir que el dia 19 el Carrilet comença les seves activitats amb cinema infantil. Més paperets. Està en blanc, està en blanc, està en blanc. Doncs continuem amb el bloc de ramaderia que estàvem veient i us oferim a continuació el que us havíem anunciat, l'exhibició amb gossos d'atura i la desfilada canina. Dit això, veieu ara sí la nostra agenda. Val de Cardedeu ha preparat per la setmana que ve una pel·lícula... I ara hi ha res més, sinó que dir-vos que... A veure, un moment. Bé, evidentment ja ho anava a dir, que ara aquí en directe tenim l'escriptor, el crític de televisió, se'm cauen els papers, el crític de televisió, el polític, el Manolo Vázquez Montalbán, en definitiva,
en directe ara i aquí. Us esperem a tots. La pluja bueno, va presidir durant tot el dia, però això no va fer que no assistís la gent. Veieu-ne un ampli reportatge. A vegades fent enquesta també ens trobem a gent encastats una mica especial, com aquest matrimoni, perquè ja sou un matrimoni, sí. Que us acabeu de casar. Escolteu, jo segueixo amb l'enquesta. Demà anireu a venir a la Palma? Pues no ho crec, oi? No estareu per anar a venir a Palmes? No, jo em sembla que no, estarem per dormir. Igual. És la missió número 459 de Ràdio Televisió Cardedeu. Aquesta emissió, la primera de l'any 1992, estarà formada per l'habitual espai Cardedeu informatiu i que tindrà uns continguts eminentment nadalencs i, com no, força referències a la festivitat de Reis, que, com podeu veure, ens han deixat força regals aquí a Ràdio Televisió Cardedeu, com esperem que hagi passat a les vostres cases. Aquestes imatges d'aquesta exposició que encara teniu temps d'anar a veure. Us hem d'advertir, però, que estigueu al cas perquè pot haver-hi interferències i és que tenim problemes de tensió, de llum. Tenim uns problemes de potència de corrent. Seguim amb l'entrevista i perdoneu. Seguim. I fins aquí el Cardedeu Biciclopa Informatiu. Hola, hem fet aquest programa Carles Cabot, Mercè Clos, Celi Martí, Joan Celeric, Josep Anton Serrano, Esther Vila i Pep Vila. M'ha agradat molt estar amb tots vosaltres aquesta nit a Ràdio Televisió Cardedeu.